La processó del Sant Enterrament va cloure el divendres sant a l'Espluga de Francolí amb el pas dels misteris i la comitiva religiosa pels carrers del municipi. Tot i això, la jornada va començar amb el Via Crucis, també va comptar amb les actuacions dels armats i l'exposició dels misteris a la plaça de l'Església i alhora amb la celebració de la Passió i la mort del Senyor a l'Església Vella. El canvi més destacat d'enguany ha estat que no s'ha pogut entrar en l'Església Nova davant del risc d'esfondament i, per exemple, la processó del Sant Enterrament va cloure a l'Església Vella, en el temple més antic. Amb els armats de l'Espluga al capdavant, la processó del Sant Enterrament arrencava el seu pas a les 10 de la nit a la plaça de l'Església amb l'acompanyament de desenes de persones. El Natzarè, el Misteri de la Sang i el Sant Crist, la Pietat o Davallament de la Creu, els Dolors, la Mare de Déu i el Sant Sepulcre, els sis misteris de la població, van recórrer els carrers cèntrics de la vila. El rector de la parròquia de Sant Miquel Arcàngel, Marcus Vinicius Teixeira, tancava la comitiva juntament amb regidors i l'alcalde de l'Espluga. Després de la pregària de cloenda a l'Església Vella, la nit de divendres sant va acabar amb l'actuació dels armats de l'Espluga en la mateixa plaça. Anem al passatí central, tant per venir quan per tornar. Podeu fer la fila.